Jo entria als 14 anys a la fàbrica perquè era el que se duien follos. Estaba rodeada de jefes y no te podías encantar y tenías que rendir. Les dones en aquell moment treballàvem treballar i pensàvem en tindre nòvio, casar-se i anar-se'n. No pensàvem en prosperar ni res de tot això. Que els homes treballaren i que tu tingueres una miqueta de feina per on casar. I portava la casa, com tot és, no era jo, i criarem els fills i anaves a treballar. I la casa, perquè l'home entonces no feia res. Y cuando venía, pues tenía que tener todo fet. Nosotros hemos sido criadas, amigas, amantes, todo. Follos ha canviat, però per millor. Nosaltres, quan començàrem a l'associació, mos dien de tot, però hem tret a totes les dones al carrer.